la bossa que hi ha baix del mar, no? I no res, la pipeta és de plàstic, es pot apretar, entonces cada un pot injectar-ho dins o es pot tirar per damunt. Se diu castorxofa sísmic perquè, bueno, si una vegada està recent fet i calentet, si tu el maneges, té una mica de seisme i ahí està cada un, si l'ha notat o no l'ha notat. El terratrèmol, que també hi havia molta polèmica en este tema, no? Nosaltres hem elaborat, els de la braceria Sant Gregori, és un 1.000 fulls, li hem dit, de carxofa en un foie caramelitzat i una reducció d'oporto en panses. Hem intentat jugar una miqueta en el contrastes de sabors. La carxofa, com tots sabem, si te la menges crua i després te veus un trago d'aigua, te queda tota la boca dolça. És el que hem intentat reproduir aquí, quan te menges en la dolçor de les panses, la dolçor de la reducció de porto i la grasseta que li dona aquesta suavitat del foie. A mi és un pinxo que el sabor m'ha agradat molt i ara espero que la gent el pugui disfrutar sempre que vulgui. És meu el premi, però també és de Maribel Gil, perquè a mi des del primer dia que m'ajuda ella en tot, no? I és una cremeta d'alls, feta els alls però molt potxaets, un rovellet d'ou de codorniu i després porta virutetes de pernilet i 2 textures de carxofeta. I això. I vos espero que vinguéssiu a provar-lo, que està molt bo, i gràcies a tots, a la penya i a tots, que estic molt contenta d'haver tingut el 3è premi. I de la festa de la carxofa passem a la festa de Sant Sebastià. Ahir mateix la regió